Within Waste és un projecte cofinançat pel programa LIFE de la Unió Europea, dedicat al medi ambient i a l'acció pel clima. Té per objectiu desenvolupar i tastar eines innovadores per millorar la gestió dels residus municipals, buscant la implicació ciutadana i premiant aquelles persones amb un bon comportament. El consorci està format per 11 institucions de diferents països d'Europa i els pilots de P+G i G+C s'han implementat en 7 municipis, 3 a Itàlia i 4 a Catalunya. G+C significa Generació per Coneixement. Aquest enfocament pretén impulsar la implicació de les persones per augmentar la seva conscienciació sobre la separació de residus i despertar el seu interès mitjançant una comunicació contínua, directa i personalitzada. Within Waste promou l'aplicació de P+G, pagament per generació, és a dir, la taxa justa dels residus. Aquest enfocament implementa el principi de la Unió Europea de qui contamina, paga. El municipi de Sant Just d'Esvern va començar a provar l'enfocament de G+C l'abril de 2021, paral·lelament a la implantació de contenidors intel·ligents per les fraccions d'orgànica i resta. La prova pilot de G+C a Sant Just es va batejar com Coneix el que llences. Sant Just d'Esvern té 19.379 habitants i l'any 2019 va assolir un 58% de recollida selectiva. Coneix el que llences es va implementar tot el municipi, que comprèn zones amb habitatges unifamiliars amb jardí i zones amb edificis verticals plurifamiliars. La implementació va tenir lloc en dues fases. L'objectiu era establir una comunicació directa amb els usuaris, via WhatsApp, Telegram o SMS, per conscienciar-los i orientar-los cap a un comportament correcte sobre la gestió dels residus. Els usuaris registrats rebien setmanalment dos tipus de missatges. Missatges generals amb reptes, imatges, vídeos sobre la separació correcta dels residus i missatges personalitzats sobre el nombre d'obertures dels contenidors intel·ligents i la qualitat dels residus recollits gràcies a la tasca de seguiment dels educadors ambientals. Per motivar la participació, es va implementar una estratègia de promoció valorada en 15.000 euros en premis i incentius que va consistir en vals de compra per gastar en comerç de proximitat, que les persones participants podien guanyar en funció dels ecopunts que rebien per la seva participació i per l'ús dels contenidors d'orgànica, i el sorteig final de 12 bicicletes elèctriques. Després de la implementació de Coneix el que llences, la taxa de recollida selectiva de residus va augmentar fins a un 66% i la producció de fracció resta va disminuir un 30%. Els resultats es van presentar públicament durant la jornada ambiental final, on es va destacar l'elevada implicació, així com la satisfacció de les persones participants respecte a aquesta iniciativa.